Avui a l'entrevista del Primera Columna volem parlar amb Víctor Grau, que és el segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tortosa. I ja el tenim aquí, molt bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies per l'invitació. Gràcies per acompanyar-nos i tant. En primer lloc li pregunto per l'última polèmica entre el govern de Tortosa i el principal partit de l'oposició, entre el govern i Junts per Tortosa, arran d'aquest nou contracte de festes i Festa del Renaixement, que ha aixecat una certa polseguera. Bé, és una llàstima que s'hagi portat el debat en aquests termes, perquè el que crec que interessa als tortosins i tortosines és el fet de treballar en el marc de la Festa del Renaixement, una festa d'abast internacional amb el seu degut reconeixement i que, per tant, ja vam informar des del moment en què vam assolir l'alcaldia que seria una de les línies estratègiques d'aquest govern. Enteníem que cal, i així mateix ho hem expressat, que cal rellançar la festa. Això vol dir reconèixer la feina que s'ha fet fins ara, però ara també establir noves línies d'actuació que passa per rellançar la festa, com havia dit abans. Això vol dir establir noves línies de treball que passen per, d'alguna manera, poder treballar en línia o en consonància com estan fent altres esdeveniments importants a Catalunya, com pot ser la Fira de Tàrrega, i així mateix també explorar noves vies de promoció de la festa a través, per exemple, del mercat d'època o altres línies estratègiques. Des dels partits que formeu el govern heu explicat que l'àrea de festes l'heu trobat en unes condicions de serveis mínims, podríem dir, que només amb una persona dedicant-se a l'àrea de festes. Bé, ha sigut una de les dificultats que ens hem trobat a l'hora de gestionar els diversos esdeveniments festius de la nostra ciutat, que ens ha provocat haver d'esmerçar molts esforços a nivell personal, no només de la casa, sinó també dels propis regidors i regidores. I, evidentment, enteníem també que aquesta licitació passava per això, de dotar de múscul, de tecnificar-lo, de donar-li un encaix professional. Això no vol dir que no hagi estat professional fins ara, però sí que enteníem que la festa calia, no només la festa del Renaixement, sinó també les festes de la cinta, calia dotar-la de més múscul professional per tal de donar a la ciutadania allò que realment mereix, que és una gran festa del Renaixement, unes grans festes de la cinta. És una privatització, com diu el grup de Junts per Tortosa? No l'entenem així, és que lamento molt la situació que s'ha viscut aquestes darreres hores o aquests darrers dies, és a dir, hem centrat el debat en aquestes qüestions i hem deixat de parlar d'allò que realment interessa, que és el focus, l'interès real, que és rellançar la Festa del Renaixement i plantejar un nou model de festes o aconseguir treballar en aquesta modificació del model de festes que ens permeti adaptar-lo a les noves necessitats actuals que ens trasllada la ciutadania a peu de carrer. És una llàstima i de vegades en política no tot s'hi val, i si portem el debat aquí en totes les qüestions a l'aspecte pur i exclusivament administratiu o a la crítica recurrent, destructiva, permanent, jo crec que la ciutadania no guanya. Jo crec que aquesta situació de polarització permanent i d'aquesta crítica destructiva permanent sense cap voluntat de construir, aquí al final qui perd és la ciutadania. Les tres forces que integrem el nou govern no desitjaríem una situació de polarització permanent, sinó que el que desitjaríem és que se'ns deixi governar, que se'ns deixi treballar, i en el cas de projectes estratègics de ciutat com aquest, doncs agrairíem i desitjaríem la mà estesa per part dels grups de l'oposició, com també trobem amb la CUP, que no només ens han donat aprovació de pressupostos, sinó que en aquelles qüestions estratègiques ens donen opinió, ens donen també una visió del que poden ser els projectes estratègics. És una verdadera llàstima, ho lamento molt. L'àmbit supramunicipal ho estem veient, que en el moment en què polaritzàvem Catalunya no avançava, i ara que s'acosten postures i que hi ha hagut acostaments importants en qüestions importants de país, doncs Catalunya avança i Catalunya pot fer front a reptes importants com pot ser aspectes vinculats a la sequera mateix, de manera estesa per part de tots els partits. Per tant, aquesta situació de polarització permanent no crec que sume i desitjo, i espero que hi hagi una reconsideració per part del principal grup de l'oposició. També heu dit que en part sembla una manera de desviar l'atenció pel tema del cas Efial, que finalment l'Ajuntament podrà
podrà personar-se com a acusació en aquest cas per intentar rescabalar més d'un milió d'euros de l'Ajuntament? És un altre cas exemplar. Això no es tracta d'una acusació particular del govern contra un polític o una política de referència a la ciutat, sinó que es tracta d'esbrinar què va passar, d'esbrinar què ha passat amb aquest milió i escaig d'euros. Aquí els principals percebedors de tot això són la ciutadania, que ha perdut aquest milió i pico d'euros i que serien recursos que avui podria disposar l'Ajuntament per impulsar projectes necessaris per a la ciutadania, i qui puguin tomar això com una qüestió personal s'equivocarà. Aquí els perjudicats són els tortosins i tortosines en la seva totalitat, pensen el que pensen, voten el que voten, i per tant jo crec que l'Ajuntament, independentment de la seva afiliació política, ha de treballar per a que s'esclarisquen els fets, per a que se puguen recuperar i restablir aquest milió i escaig d'euros. I per tant en això estarem, aquesta és la voluntat del govern, ho hem expressat en campanya, ho hem expressat a posteriori i hem iniciat aquests tràmits com a acusació particular per tal de recuperar aquest milió i pico. Qui vulgui portar això a una altra esfera s'equivocarà. Qui digui que això és vendre fum per la inacció de govern, que no és cert, doncs endavant, però és que això es tracta de restablir l'honor de la ciutat i restablir aquest milió i mig i escaig d'euros que la ciutat ha perdut en aquest presumpte delicte. Què ha passat amb la subvenció de les llars d'infants, de les dues llars d'infants, i amb els requeriments que ha fet el departament a l'Ajuntament? No ens queda clar. Bé, agraeixo la pregunta perquè en aquest marc de dubtes que l'oposició pretén establir arreu de la ciutat, el que fa és al final no permetre ni fins i tot explicar-se. No? Cert, l'Ajuntament de Tortosa, com en altres projectes, hem rebut dos requeriments, un al gener, si no recordo malament, i l'altre a darreries de febrer, en la qual doncs, ens van requerir una sèrie d'aspectes tècnics a modificar, que hem ja comunicat al Departament d'Educació. Són aspectes pura i exclusivament tècnics de l'avantprojecte i que ens costa, perquè així hem establert converses amb diversos tècnics del Departament d'Educació i ja ens han fet saber que, havent esmenat totes aquestes qüestions, les llars d'infants seran una realitat. Dit això, ens preocupa que s'utilitzen les llars d'infants com a eina llancívola contra aquest govern, quan és la primera vegada, quasi bé en democràcia, no?, que hi ha un govern a la ciutat que aposta de manera clara per a la construcció de dues llars d'infants públiques al nucli urbà. No? I no entenem tampoc com s'utilitza com a eina llancívola quan hi ha al mateix ple la portaveu del grup de Junts per Tortosa al mateix ple ja va deixar palès que no era la seva voluntat, que el seu model de llar d'infants era un altre. Jo lamento molt la seva posició i aquí sí que si es pogués fer demanaria que reconsideressin aquesta posició, perquè al final aquest govern, que entén clarament quina és la seva aportació per a les persones, ha de treballar per exemple, tots els xiquets i xiquetes de la ciutat en edat de 2 anys doncs puguen anar o tenir el servei de llar d'infants de manera gratuïta. Ens trobem en preinscripció escolar, no? Com serà el nou curs al municipi de Tortosa? Li pregunto també, evidentment, com a regidor d'ensenyament. Crec que hi ha hagut algun canvi en la zonificació escolar. Sí, hi ha hagut alguns canvis en la zonificació. Evidentment, el que s'està fent és adaptar els serveis educatius de la nostra ciutat, és a dir, la disponibilitat de places als diversos centres educatius a tenor de la matrícula. Evidentment, això es manté o no en relació als índexs de natalitat. No hi ha hagut modificacions importants pel que fa a l'estructuració de les unificacions, es mantenen quasi bé iguals, amb una petita modificació en alguna de les zones que el que fa és ampliar el seu radi per tal de donar cobertura als xiquets i xiquetes de zones específiques del nucli de Tortosa, però no hi ha hagut modificacions substancials en relació a això i crec que no comportarà cap tipus de polèmica, ni molt menys perquè es tracta d'una modificació puntual d'ampliació d'una de les àrees. Li pregunto també per la situació de l'Institut de l'Ebre de Tortosa. És un centre molt important que està a la nostra ciutat, que està a la ciutat de Tortosa. No sé fins a quin punt l'Ajuntament coneixia d'aquesta situació. Bé, evidentment,
si no és sabut per l'audiència, cal fer esment d'això, no? Nosaltres l'àmbit competencial en termes educatius és molt restringit, especialment en l'educació secundària, batxillerat i formació professional, així també universitària. Desconeixíem els fets, evidentment, arran de la sèrie de comunicacions en premsa, doncs, ja tal com expressa l'alcalde en una de les rodes de premsa de fa uns dies, el que demanem és, òbviament, que s'esclareixin els fets quan abans millor. Entenem que l'Institut de l'Ebre és un centre que ha estat, és i segurament serà en un futur no molt llunyà, és un centre pioner al territori, que ha format milers i milers i milers d'alumnes, no només de Tortosa, sinó d'arreu del territori, i té una molt bona consideració en el marc de Catalunya, i per tant desitgem quan abans millor que s'esclareixin els fets, que restituïsca la situació quan abans millor per a la normalitat del bon funcionament del centre i evidentment també per extensió de la nostra ciutat, i evidentment és això el que demanem, no? Per al bé de la comunitat educativa del conjunt de Tortosa i també de les Terres de l'Ebre. Sí, segurament el pitjor és que afecta el prestigi d'un centre que era de referència, no? Que és de referència. Cert, si no recordo malament, són quasi bé 1.800 alumnes, 160 professors en claustre. Només amb aquestes dades ja denota clarament quina és la projecció d'aquest centre, no? Amb multiplicitat de formacions específiques, des de la pròpia formació professional en els diversos graus, així com certificats de professionalització, com altres fórmules també d'atenció a sectors d'àmbit de la inclusió social, no? Per tant, és obvi que el que demanem des de l'Ajuntament, i crec que fins i tot el propi claustre i fins i tot la comunitat educativa del propi centre demana, és que quan abans millor s'esclareixin els fets, que se sàpiga què va passar realment i per tant que puguem restituir la normalitat absoluta al centre per al bon funcionament. Més en un moment que s'està potenciant la formació professional, que hi ha la taula de l'AFP a les Terres de l'Ebre, no? I que clar, és un dels centres capdals per tirar endavant aquest projecte. Som conscients que l'Institut de l'Ebre serà peça clau, igualment que la resta d'instituts que tenen formació professional no només a la nostra ciutat, sinó també arreu del territori i que són punters en els seus àmbits de formació. Ens trobem en un moment important, no? Perquè en aquesta taula el que s'està parlant justament és d'adequar aquests estudis a les demandes del sector primari, secundari i terciari en les seves derivades. I per tant desitgem que aquesta situació que s'està vivint mentre no s'esclareixen els fets no afecti al que seria el prestigi de la formació professional, que està en auge no només per la demanda professional sinó també per les sortides professionals que donen als nostres joves i no tan joves del nostre territori. Estem en un territori estratègic que es vincula en l'àmbit de la logística, en l'àmbit mediambiental i en altres àmbits del sector primari, secundari i també terciari, perquè el sector serveis és molt important dintre el marc de la promoció turística, i per tant no es concep la promoció del conjunt del territori, no només de la nostra ciutat, sinó del conjunt del territori, sense centres d'educació professional potents, forts i sòlids en el nostre territori. Parlem també d'esports, d'instal·lacions esportives. Durant els darrers mesos han fet millores i obres de manteniment al complex UIN. En quin punt se troba este? Bé, hem anat resolent aquelles circumstàncies que afecten el dia a dia. Són instal·lacions que es van inaugurar, si no recordo malament, entre el 2018 i 2019, en la seva posada en funcionament de manera total, i per tant ara estem arranjant totes aquelles qüestions de manteniment que vam denunciar en el seu moment al mes de juliol, no? Vam pactar amb l'empresa constructora dues fases d'arranjament d'aspectes que vam pactar amb ells, i actualment, havent transcorregut ja la darrera fase, s'està fent la valoració tècnica per part dels tècnics de l'Ajuntament per considerar la viabilitat d'aquesta segona fase i d'aquella primera fase, i a partir d'aquí doncs es decidirà tècnicament quins són els següents passos a seguir per veure si aquestes modificacions que es van fer o no doncs d'alguna manera han sorgit efecte d'acord amb els termes pactats, no? Sabem que el UIN és una eina important per a la promoció de l'esport i que per tant hem de treballar de manera intensa i incansable per a dotar-la de la màxima qualitat per a que pugui la gent gaudir de l'activitat esportiva en plenitud. Van reordenar tant serveis com horaris a tant el UIN Tortosa com el UIN Jesús. Al principi això va generar certes disfuncions, no? I algunes queixes dels usuaris. S'han pogut reconduir? Sí, certament, quan es prenen decisions, òbviament, doncs es prenen sempre dades objectives pel que fa a l'utilització dels serveis. Evidentment, aquestes decisions no es van prendre de manera aliena a les dades,
el que teníem també en aquell moment des del WIN amb tot l'assessorament de tot el conjunt d'equip de tècnics és que calia reactivar el WIN Jesús, que teníem un nínxo important d'activitat vinculada al manteniment del cos i de la ment i que per tant havíem d'impulsar activitat específica en relació a aquestes disciplines. No? Sí que és cert que al principi va haver certes reticències per part de l'opinió pública, però després amb les dades a la mà doncs, veiem que és un centre que està funcionant perfectament, que a més a més ens ha permès professionalitzar-lo en el sentit que ens ha permès adaptar les pròpies instal·lacions per a la promoció d'aquestes disciplines esportives o aquestes disciplines d'entrenament del cos i de la ment, i que altrament també ens ha permès estabilitzar el servei al WIN pel que fa a les altres disciplines esportives o pràctica esportiva. No, per tant, amb els mesos transcorreguts doncs, jo crec que en fem una valoració positiva dels canvis que es van fer, també hi ha hagut adaptabilitat per part dels usuaris, que també evidentment hem d'agrair, i òbviament prendrem les decisions que considerem més oportunes sempre per tal, en primer lloc, d'adaptar-nos a la demanda esportiva de la ciutat, que sabem que la demanda esportiva és canviant, no sempre tothom practica les mateixes disciplines esportives, hi ha aspectes que s'han d'anar adaptant depenent de la pròpia demanda i després també dels requeriments de les pròpies instal·lacions, no? Que puguem prestar els serveis d'acord amb les instal·lacions de les quals estem dotats. El projecte de la pista d'atletisme de Jesús tirarà endavant? La voluntat d'aquest govern és treballar de manera clara per les pistes d'atletisme a Jesús. Així mateix ho hem expressat en diverses reunions internes amb les entitats o amb l'entitat en aquest sentit i evidentment treballarem per fer-ho possible. Esperem poder donar notícies ben aviat. Altrament, avui som conscients que és una demanda de la ciutat i que si volem treballar per la promoció de l'esport a la nostra ciutat doncs és una necessitat, no? per permetre que l'entitat pugui tirar endavant i pugui aconseguir més èxits dels que està aconseguint, perquè és una entitat molt potent a la nostra ciutat, ja ho veiem arran de les publicacions a xarxes socials que aconsegueixen objectius que són d'abast nacional i internacional i per tant el que hem de fer és tenir aquesta mirada posada, no? I evidentment també per seguir ampliant els serveis de la pràctica esportiva a la nostra ciutat. Per cert, a nivell comarcal una nova responsabilitat, no? Com a president del Consell Esportiu. Sí, és un honor i espero i desitjo poder estar a l'altura de tots aquells companys que m'han precedit, dos d'ells que formaran part de la mateixa junta del propi Consell, l'anterior president, el Toni Gilabert, i també l'Enric Adell, que va ser-ho amb anterioritat. I, evidentment, jo crec que el que faig és entomar el relleu per seguir impulsant l'activitat esportiva no només a la comarca, sinó portar el nom de la comarca i tots els pobles i ciutats arreu de Catalunya. Aquest cap de setmana celebrem el Cross amb moltíssima participació de joves del nostre territori i per tant treballarem en aquesta línia, no? Fomentar l'esport escolar, fomentar l'esport des d'una perspectiva no tant de la competició sinó del gaudi i sobretot també la promoció dels valors, dels hàbits saludables, que és segurament un dels reptes més importants a través dels diversos projectes que encapçala la Generalitat de Catalunya. I per cert, potser no hem parlat prou, però l'altre dia es va anunciar una cita important que serà esta clàssica Terres de l'Ebre, esta nova cursa ciclista que ens tornarà a posar el mapa del ciclisme a nivell internacional. Jo crec que és una oportunitat fantàstica, no només dintre l'àmbit del ciclisme professional, sinó també dintre l'àmbit cicloturístic. Jo crec que el conjunt del territori té unes característiques específiques que el fan idoni per a la pràctica esportiva, així mateix ho avalen estudis científics i de l'àmbit universitari que ja d'alguna manera determinen que les Terres de l'Ebre és un espai no només idíl·lic per la seva vessant turística i de promoció, sinó també per les seves condicions d'àmbit de la pràctica esportiva. Jo crec que fer-ho coincidir al juliol és un encert no només per la proximitat de les festes del Renaixement, que també, òbviament, sinó també per l'aturada del Tour. Hi haurà un públic actiu a les televisions que estaran atents de qualsevol cursa o prova ciclista, en aquest cas, a més a més dintre el marc de l'UCI, com a membre internacional d'organització, i per tant jo crec que també és una oportunitat per a treballar tots els actius del territori. Tenim hotels específics que s'han vinculat i han fet una aposta ferma per l'àmbit i la promoció del ciclisme, i tenim evidentment un conjunt d'hotels i de restaurants al territori que estaran esperant de manera ferma, no?,
la prova que celebrarem, que esperem i desitgem, no només que es pugui repetir en futures edicions, sinó que a més es pugui ampliar-se. Però bé, això és un aspecte que haurem d'anar mirant treballant, que es vagi treballant. Molt bé, Víctor Grau, segon tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tortosa. Moltes gràcies per vindre avui a la primera columna, Canal 21, fins la propera. Que vagi molt bé. Moltes gràcies per tot i un plaer. Ara són les 11:07 del matí. Fem una nova pausa per a la publicitat. Avui és dilluns, per tant, xerrem una estona, analitzem l'actualitat una estona amb Sisco Lau. Fins ara.